sí, a què em dedico jo? A buscar oportunitats i estar amb els ulls oberts i aprendre coses des d'estar en un garatge, perquè realment va començar en un garatge, fins a acabar fusionats amb una multinacional, 35 països, hackeos, robatoris, traïcions, agents, passen moltes coses. I és que és bèstia, Jo ara tinc un fill, però jo he dit que aquella empresa era el meu fill. Les startups han de començar i acabar, però a mi a llarg m'agradaria muntar un fons d'inversió. Benvolguts i benvolgudes al Citoplasma, aquest espai de ciència que avui tenim el plaer de compartir amb l'Albert Mascarell, un dels referents de la creació i construcció d'empreses emergents i spin-offs de biotecnologia i salut. Avui, Joel, tenim entre nosaltres el CEO de BHB Partners, amb seu a Barcelona, Sant Sebastián, San Francisco, i que opera als Estats Units, Suïssa, Dinamarca, això d'avui és fort. I l'Albert també és reconegut per ser consultor, estratega, gestor de capital risc, en definitiva, un home de negocis, ara mateix. Parlem avui amb un biotecnòleg i bioinformàtic reconvertit al món empresarial, cofundador de 4 empreses. Però, com moltes coses a la vida, posar la primera pedra no és el final del camí. I per això Albert és un expert en fer créixer aquestes empreses assolint el màxim potencial. Fins a la seva expansió global, algunes dins de companyies farmacèutiques multinacionals. En el seu LinkedIn, l'Albert ens explica que aquest món és de pujades i baixades, és d'èxits i fracassos. Permet-me la llicència, Albert, però pensaria que en el teu cas predomina l'èxit. Per sortir de qualsevol dubte, però, avui ho intentarem descobrir. A veure si, Joel, en podem prendre alguna nota. Primer de tot, Albert, gràcies per ser aquí, gràcies per venir avui. Gràcies a vosaltres, nois. És un plaer. Un veritable plaer. El plaer és nostre. I gràcies a tu, Joel, com sempre, cada dia, per tirar això endavant. I gràcies a tu per aquestes entrades tan maques. Va, tira. Va, comença amb això que fas. Doncs començarem amb la primera pregunta, que ja t'hem fet una mica de spoiler. Què faries o què haguessis fet si no t'haguessis dedicat a la ciència? Jo sempre volia ser metge. He volgut ser metge. Cirurgià. M'encantava de petit obrir animalons, saps? Sí, I a la facultat això que fas de pràctiques, d'obrir ratetes i jugar, Jugar i investigar, i veure, m'encantava. I des de ben petit, de ben petit jo deia, jo vull ser metge. I creus que tenies algun referent, alguna pel·lícula, algú de la família que... No sé. Jo crec que em venia de mena, saps? Em venia l'ADN. No, a casa no... Ningú s'ha dedicat a la ciència, de fet ningú ha anat a la facultat. És a dir, tota la família, ara jo tinc la meva pròpia, però de la família en la que naixem... Doncs Déu-n'hi-do, per posar la primera pedra. Sí, no està mal. No, has construït tota la casa. Quin tipus d'estudiant eres? Jo estudiava molt. A mi se'm donava molt bé estudiar. No era de tot matrícules, segurament ni tan sols tot excel·lents, però se'm donava bastant bé estudiar i m'agradava. I em divertia aprenent, Sí. Doncs per descobrir com és aquest Albert, els primers orígens, anem cap al Big Bang. Bé, doncs, Albert, tu a l'escola ja vas pensar que volies dedicar-te a la ciència, entenc que ja amb aquesta vocació de metge, però ja vas començar a projectar altres idees o com va anar això? A l'escola no, és a dir, jo a l'escola bàsicament m'encantava la biologia, vale? O sigui, al final tots tenim certs referents, Em dèieu, a casa has tingut un referent, a casa he tingut altres tipus de referents, però no científics, El tema va ser que un professor de biologia de batxillerat ens vam agafar molt de carinyo, jo era un bon estudiant, era un catxondo mental, i no sé, em van introduint en el món científic. Era un tio molt bo científicament, òbviament no havia seguit la seva carrera, era professor, s'havia dedicat a això, però tenia molt clar que la ciència era valuosa, ens ensenyava molts articles, era una mica un avançat. En els seus temps estem parlant de fa quasi la prehistòria, ja. Època d'Aristòtil, per allà. Sí, tot. Però no, ja dic, ell va ser com un referent. De fet, gràcies a ell no soc metge, perquè jo tenia superclar que anava a fer medicina i recordo estar, ara ja no sé com es fa avui en dia, però recordo estar seleccionant les carreres que volia. I tenir una trucada d'aquest home i dir-me, Albert, no siguis tonto, fes biotecnologia, saps? I jo, no, però és que jo vull ser metge. I em va dir, fes biotecnologia, que t'anirà molt millor.
Després, ara no podem dir si hagués sigut millor o no seguir els meus impulsos o fer-li cas amb ell, però aquesta és la realitat. És a dir, aquell va ser el meu referent, tant que inclús jo estava a la facultat i era el tècnic de laboratori de pràctiques de l'escola. Ostres! Les típiques pràctiques de biologia que fan els estudiants i tal. I jo era el tècnic de laboratori, vaig estar ben bé un parell d'anys ajudant a l'escola mentre estudiava, em traia 4 calarons. Clar. Sí. I, bueno, es va establir una relació xula. És a dir, això és el motiu principal. Que maco. Doncs per anar cap a les teves primeres vivències en el laboratori, no? Ja ens endinsem realment a la que és la primera vegada. Bé, doncs Albert, això que deies, no? Aquestes primeres pràctiques de laboratori, com és la teva primera experiència en el laboratori? Com la recordes? Jo estava molt content. És a dir, tenia un cop decidit que no era metge, no? Un cop decidit que anava a ser científic, estava molt content. En seguida que vaig poder em vaig llançar les típiques pràctiques extracurriculars, no? Les que pots fer inclús sense ser l'assignatura de pràctiques, no? També t'haig de dir que les meves primeres pràctiques van ser una mica bèsties, perquè bèsties en el sentit diferents, no? La gent sola que va en un laboratori, normalment biologia molecular. Sí, t'havíem fet jo, vull dir. Jo era biotecnòleg, per tant, havia d'anar a biomolecular directe, no? Però vaig fer un pas una mica extrem, vaig anar a l'IRTA de Cabrils, tot un estiu, a treballar en uns hivernacles. Ostres! A 46.000 milions de graus centígrads. Bueno, com ara l'estiu, més o menys, no? Sí, però dins d'un hivernacle amb plantes de meló, ¿vale? I ja et dic que vaig estar 3-4 mesos fent fotos a les petitetes plantes de meló, a les flors, no? Quan comencen a fer-se més grans, fent fotos allò per fer estadiatges del que després seria el fruit del meló, és a dir, de la primera floreta, no? Amb l'embrió, per dir-ho així. Després acaba sent el meló. Però em vaig dedicar 3 mesos a fer fotos a diferents tipus de melons, a diferents orígens, etc. per després sí, començar el doctorat en biomolecular i bioinformàtica sobre els estadiatges dels melons. Ostres, que fort! O sigui, unes pràctiques que fas sobre els melons, llavors dius, ostres, doncs vaig a fer la meva recerca cap aquí, no? O sigui, la teva recerca bàsica és amb el tema dels melons? Sí. Ostres, que fort! Sí. El tòpic del meu doctorat era biologia molecular en plantes. I jo no volia anar cap allà. És a dir, la meva vida ha sigut a vegades un compendi de decisions, no decisions, o deixar-se fluir, saps? Però em va anar molt bé, perquè vaig acabar sent l'únic bioinformàtic del centre d'investigació de plantes, amb el qual em vaig especialitzar moltíssim. Moltíssima gent em venia a preguntar, no era un gurú ni... Bueno, però al final ets l'únic que tenia uns coneixements sobre això, no? Per tant, em va servir per anar aprenent tecnològicament el món de la bioinformàtica, que m'apassionava. Un cop vaig entrar allà a Biotech, jo ja sabia que volia ser bioinformàtic. Sí, com encares aquest petit canvi, no? No és un gran gir, no? Però com passes? Déu-n'hi-do, no? No és un mal gir, és a dir, si més no, penseu que d'això estem parlant fa 15 anys. Ja, clar. Que no estava tan instaurat com ara, potser, no? Clar, la bioinformàtica en aquell moment... Començava, aquí a Espanya començava. De fet, ara no t'ho sé assegurar, però crec que el màster que jo vaig fer de bioinformàtica crec que va ser el primer que es feia a Espanya, a la Pompeu. I crec que era la primera, segona, però bastant incipient. Però al final va ser bastant orgànic. Jo de petit també era molt friqui dels ordinadors. Amb 10 anys, per dir-ho així, abans no existien, però quan van començar a existir em vaig posar molt pesat fins que a casa va aparèixer un ordinador. I de ben petit els desmuntava, els hi canviava el software, saps? Vull dir... Una mica enginyer, també. Bueno, m'agradava, no? M'agradava toquitejar i entendre les coses, sobretot m'encantava espatllar-les i haver-les d'arreglar. No, era molt estrany, Bueno, però un petit repte, no? Potser que al final la teva vida potser que va sent repte, i tu ja vas ser, des que eres un nen, ja estaves ja proposant-te noves coses. I així resumidament, una mica, quin tipus d'anàlisis o què feies amb els melons? És això, entendre de forma molecular, és a dir, via expressió de gens, si podíem o no toquitejar els gens per canviar les formes dels melons. Darrere de tot això hi havia l'IRTA, i hi havia promocionat per semilles fitó, hi havia un interès comercial, tot això ho entenc ara, en el seu moment ni ho entenia, hi havia un interès comercial en poder modificar la forma i la mida i també les composicions organolèptiques dels melons, per tant, jo vaig començar aquestes eines o aquestes primeres investigacions per poder millorar genèticament els melons. Llavors, en aquest moment no hi havia com aquest... perquè dius, tot això ho sé ara, però no hi havia un contacte
amb aquests fins comercials, era una investigació purament acadèmica. Una investigació pura i dura. Qui tenia aquests contactes era la meva directora de tesi. I tu allà no vas veure ni un duro. No, allà no vas veure ni un duro, No. Allà, com això, la FPI, la meu, beca bàsica i ja està, Bueno, llavors, clar, en aquests primers moments de la teva vida, no? Estàs en un món acadèmic. Purament. Clar, i quin és el teu primer contacte, la teva primer desamor, potser, o què és el que t'agrada, o quines són les teves sensacions en aquest moment? La ciència no és trivial, no és fàcil. És a dir, hi ha una sobresaturació de doctorants, ¿vale? Avui en dia segueix sent igual. És apassionant, és increïble, investigar és espectacular, però el filtre és molt bèstia. És a dir, has de publicar molt bé, has de tindre la sort de triar bons grups en els que entres i no sempre ho saps, no? Et pots enamorar d'un projecte i dir que interessant, i potser no és el millor grup de recerca per després aconseguir unes beques de postdoc, no? Per tant, a la que comences tot és molt il·lusionant, estàs la primera feina al final, és la teva primera feina pagada, que a sobre estàs investigant, a sobre publicaràs, és superinteressant, tens flexibilitat, fins que realment et dones compte de que el filtre és molt bèstia, de que potser el que vas triar, el que es va passar, el que vaig triar no em duia cap a un postdoc de forma fàcil, saps? Jo hagués volgut fer oncologia, que sí que els filtres són més simples, en el sentit que hi ha més oportunitats de postdoc, no? Bueno, sense més, veus aquests filtres, veia els postdocs sortir del país, tornar a sortir, tornar amb, jo què sé, 27, 28, 30 anys, sense establir-se, no? I pensava, uau, i aquests són els que després han de ser jefes, no? O sigui, a la que vaig entendre tota l'estructura. Sí, no? Aquesta roda, així una mica... Correcte. És una mica pervers, en el sentit de tot molt competitiu, a la vegada col·laboratiu, però una competència interna espectacular. Sense més, a la que vaig entendre l'estructura vaig dir, jo aquí no... Llavors, això primer potser és la teva porta d'entrada cap al món de la innovació, o quan tu t'adones d'això, com actues, no? Perquè vull dir, adonar-te'n està molt bé, però has d'actuar en conseqüència, no? Bueno, a la que me n'adono d'això, el que faig és saltar. De la roda. Salto de la roda, dic, bueno, tampoc arribarem a gran puesto, no? Que potser després, és a dir, que jo a vegades prenc decisions una mica impulsivament, Potser després, si hagués seguit, hagués fet un bon postdoc i hagués pogut ser grup líder d'algun centre, però bueno, com que ja la línia no m'agradava, vaig dir, la canvio, i això ho he fet diverses vegades. No? Aquesta línia no m'acaba de... Clar que I llavors cap a quina línia vas? Llavors me'n vaig a Madrid a aixecar una startup. Així directe? O tu ja venies d'una experiència prèvia? No. O sigui, jo em gira una mica el cap, sí, saltar d'un doctorat no és fàcil. Jo no vaig acabar la tesi. No vas acabar la tesi? Vaig marxar mig any abans, un any abans. Això vol dir que realment tenies clar que no era el teu lloc. Tenia clar que no era la meva posició, sense més, saps? Em vaig plantejar tornar a començar una altra. Ostres. Però bueno, llavors la vida em va portar, vaig fer una parella, li vaig dir, anem a Madrid a buscar oportunitats. Així bastant random, total. Per què Madrid? No ho sé. Per què així a pelo? No ho sé, saps? A l'aventura. A l'aventura. Vam anar a Madrid, ella i jo, els dos sense feina i tal, i allà vaig començar a buscar, tenint la sort que em va sortir aquesta opció d'aixecar una startup que tot just començava. Què vol dir aixecar una startup? Ser el primer treballador. El primer treballador? Això vol dir ser el primer treballador, el qual implica estar en tot, el que són els inicis d'una startup. En aquest cas, hi ha una startup superinteressant de biologia computacional. Aquesta és la d'Acidia? No, aquesta és prèvia. És abans d'aquesta. Es deia Plebioti. Aquesta no era meva, aquesta jo era un treballador. Fèiem biologia computacional, és a dir, disseny de fàrmacs a través de computació. Jo venia del món de la bioinformàtica, tot i que estàvem en projectes en plantes. Al final del meu doctorat era purament bioinformàtic, havia estat al PRBB, amb boníssims bioinformàtics, saps? I això, el projecte em va encantar. Vaig saltar allà i llavors aquest va ser el primer pas una mica cap a la innovació, no? Començar tota la part científica, tota la part de desenvolupament de negoci, tot. És que recordo estar llegint contractes de transferència tecnològica. I què? No en tenia res. Clar, és normal, no? I a més, els jefes de la startup no estaven full time. És a dir, era una startup que van muntar a partir d'una patent d'un tio que venia dels Estats Units, una patent d'un tio que es dedicava a la telefonia mòbil, Va fer una patent amb el 5G, uns algoritmes, etc. no sé què,
i nosaltres els aplicàvem al disseny de fàrmacs, vale? Però ells no estaven. Per tant, estava jo sol, ante todo, saps? Tu eres una mica qui estava realment allà a la cara, no? Molt bèstia. Establint col·laboracions amb les unis, bueno, muntant una mica de zero, sempre la part més tecnològica, que en aquell moment encara ni es venia. Però, bueno, sí, el logo, vaig fer tot, la web. Tu ets una persona que ja t'agrada establir aquests contactes, estar una mica al meollo i al peu del canó. M'encanta, m'encanta. Si no, m'avorreixo. Ja us ho explicaré, si voleu, una mica més tard. Els últims anys que vaig estar a la multinacional farmacèutica, al final m'avorria. Sí, perquè treballava moltíssim. Tu volies el pum, però a mi m'agrada les interaccions, la diferència, que cada dia sigui una mica diferent. Llavors, potser és una mica amb aquesta primera startup on tu hi ets, que neix una mica aquesta vocació de crear la teva pròpia? Sí, és així. De fet, aquella va passar una cosa superxula. Estava finançada per Telefònica, Ostres! Tenien 1 milió d'euros de finançament a Telefònica, que és el que et dic, fa 15-16 anys, 1 milió... Diners, poca broma. Ara no en serien 25, però bueno, poca broma, però bueno, va passar el que passa en moltes startups, i és que van implosionar des de dins. Què vol dir això? Això vol dir socis cabrejats, això vol dir lluites d'egos entre els socis, que tu no estàs, que tu no sé què, que tu m'has dit què tal. Vaig veure uns mails creuats. I tu estaves allà al mig. Jo estava al mig. Tu estaves al mig una mica mantenint tot això consolidat, no? Clar, jo estava flipant, en plan, què està passant? Llavors va implosionar absolutament des de dins, un va marxar, l'altre va dir que ho deixava, saps? Vull dir, van passar coses rares. Fins al punt, i aquest és un punt també d'aquests saps? Diferenciar de la meva vida, i em van dir, doncs lidera-la tu. Ara, lidera-la tu, saps? El que jo ja feia, sí, exacte. Però bueno, ells estaven allà, en la part d'estratègia, no? Em van dir, doncs ara la portes absolutament tu, fes-te el CEO, i aleshores no sabia negociar tan bé, però segurament hagués pogut tenir accions d'aquella empresa, però em vaig acollonir. I vas dir que no? I vaig dir que no. Em vaig acollonir i vaig dir, però clar, acabava d'implosionar, tota la mínima estructura s'havia anat a pique, saps? Allò era un mal rotllo per totes bandes, i vaig dir, això no ho veig clar, saps? Error perquè era una molt bona empresa, saps? I amb coneixements i, vull dir, tenien un bon I+D per desenvolupar. Però bueno, això va ser la llavoreta. Clar, però et va servir d'aprenentatge per tu llavors, no? Fer, ara sí que sí, va ser la primera. Llavors, torno a Barcelona, també per temes personals, ho deixo amb la parella, tot això ha implosionat, que pinto jo. Un segon, abans de moure'ns, m'agradaria només a nivell estructural entendre-ho. Si tu vols dir, em van dir, vols ser el CEO o fes-te CEO? Sí. Qui t'ho va dir? O sigui... Els socis. Sí, la gent que posava els diners, per així dir-ho. Correcte. Els propietaris, no? Els propietaris de l'startup. Vale. Sí. O sigui, que no necessàriament són els que la van fundar, o sí? Bueno, en aquest cas sí. En aquest cas sí. No sempre és així, però en aquest cas sí que és així. I abans hi havia un altre CEO, per així dir-ho, que ells van col·locar, per així dir-ho. No sé si es diu així o no. Sí. I ells quan va implosionar, i en aquest moment els socis et diuen a tu, ei, t'ho porto. Correcte. Vale. I tu dius no? Jo dic no, me'n torno a Barcelona, trobo una posició a la Pompeu, de tècnic d'investigació, en bioinformàtica, i allà, al cap d'uns mesos, sorgeix l'oportunitat de crear alguna nostra. Llavors allà neix aquesta idea, que neix amb el meu cap de grup, Jordi Villar, amb una amiga del màster, que és la Lorena Pantano, que ara és una CTO espectacular als Estats Units, i un company de la facultat, un amic de la facultat, el Manel Pagareu, que era el comercial, per dir-ho així. Llavors teníem les potes científiques, les potes tècniques, el comercial... És important tenir tot els, no? Era bàsic, és bàsic, els equips inicials són bàsics. I en aquest cas vam establir un equip de 4 espectacular. Teníem ciència, tecnologia, ventes, i jo aportava una mica de la mà, no? I l'experiència, no?, d'haver-hi estat. I una mica l'experiència d'un any, tampoc vaig estar massa, no? Però un any d'haver estat en el món de startup i almenys saber com s'havia de començar tot el... No, que les altres posicions que has dit, més o menys em faig una idea. El CTO em balla una mica. Què és un CTO? La tecnologia, el de producte. La persona que desenvolupa, en aquest cas nosaltres fèiem software, no? Pues la persona que liderava el desenvolupament del software. Si fas un fàrmac, pues és la persona que lidera el desenvolupament del fàrmac. Un medical device o una app, el que sigui, és tecnologia. Sí, però quina diferència amb el director científic, per així dir-ho? Bueno, la tecnologia és el producte, la ciència és la I+D que fas perquè després acabi sent un producte,
o com aquell producte es fa servir per col·laboracions científiques. És una mica... Però és el que vens, no? El producte que tu acabes traient i l'altre tota la recerca i investigació que fas per poder generar això, finalment. Correcte, o si fas una pipeline, no? Faig un primer producte, el CTO te'l lidera, però el segon, per dir-ho així, la part d'investigació inicial del segon te l'està liderant el director científic, no? Fins que passa a producció... Que llavors ja va una altra cosa. O sigui, el CTO crea el producte que el director científic com així... Ha ideat... Vale, això el fa que sigui realitat. Clar, llavors, em suposo que en aquesta segona experiència a una startup tens aprenentatges molt diferents de la primera, no? Perquè, vull dir, potser no has de gestionar tots aquests mal rotllos o tal que hi havia... Bueno, tampoc va ser tan fàcil, és a dir, al cap de... És que mai és fàcil. Cap empresa, és que són persones, a la que tu juntes 3, 4, 5, 6, 7 persones en una sala i fiques pressió, comença a bullir, saps? Comença a bullir. Jo recordo aquesta idea, ara no et sé dir si al cap de l'any, al cap de 2 anys, vam suggerir que marxés el director científic, suggerir, no és que el forcéssim, però li vam demanar, sisplau, que la implicació no era suficient, no? També per temes personals, al final cadascú fa el que pot en tots moments i això no va ser fàcil. Al cap de poc, la directora tècnica de Lorena se'n va als Estats Units. Ostres. Perquè és que la tia era tan bona que no pintava res. En una startup, ara es diu bootstrapping, no? Però en aquell moment era aixecada sense calés, no? Bàsicament venia amb serveis per poder seguir desenvolupant productes, no? Llavors ella necessitava un entorn molt més bèstia, molt més Silicon Valley, que és cap on se'n va anar, no? Que fort. I ja està. Sí, llavors de sobte al cap d'un any o dos, quan ja havia d'allò de començar a escalar, em trobo sense director científic, sense directora tècnica. I llavors fas un altre canvi a la teva vida. No, llavors, bueno, doncs a seguir, saps? Resiliència a tope, fitxes persones, Astidea ha sigut el projecte, fins ara Astidea ha sigut el projecte de la meva vida, per dir-ho així. Ha sigut transversal des que ho vam muntar el 2011 fins que ho vam vendre, ara no t'ho sé dir, 2018, 2019, ara estem al 24, 2018-2019. Entremig es van llançar spin-offs d'aquesta, satèl·lit una mica, Astidea sempre ha sigut la matriu i el gran projecte que jo vaig estar, 7 anys, 8 anys, des d'estar en un garatge, que realment va començar en un garatge, fins a acabar fusionats amb una multinacional, 35 països, expandint a saco. Clar, llavors, jo tinc un dubte que és que, clar, tu ets biotecnòleg i bioinformàtic, però si una cosa tens és que no has parat d'anar-te formant, MBAs... És potser en aquest moment de la teva vida on tu et comences a interessar més per aquest àmbit més empresarial, no? Sí, clar, home, és venir al món ciència. Encara que hagués estat en una startup, jo ja no deixava de fer ciència, les bases científiques del projecte. Em trobo de sobte amb que, clar, s'han de presentar impostos, haig de pagar nòmines, no tenim un pla de negoci, no sabem com enfocar estratègicament l'empresa, no? El sector de la bioinformàtica, nosaltres érem una consultora bioinformàtica, serveis purs, per tant, tot i que automatitzàvem els serveis, fèiem un software as a service en Amazon, quan en aquelles èpoques era una mica... no era tan trivial com ara. Llavors, clar, de sobte em trobo que l'empresa està creixent, que comencem a facturar, que ens entren finançació, i no tenia ni idea de res, absolutament de res. Llavors vaig sortir a fora, advisors, vaig buscar mentors i vaig dir que necessitava formar-me sí o sí. De fet, jo diria va ser primer o segon any ja d'Astidea que vaig dir haig de fer alguna cosa i em vaig llançar a fer tots aquests cursos. Però amb moltíssima sort, jo sempre explico el mateix, jo he tingut molta sort de la vida. Jo he fet MBAs sense poder pagar-los, amb beques, saps? Vull dir, a la Pompeu, beca, a ESADE, beca, a EADA, vaig estar becat. I com vas obtenir aquestes beques? Postulant. Vale, tu vas aplicar, no, allà? Aplicant, sí. Demanant, plorant. No, però vull dir que la gent que ens escolta potser diu, ostres, doncs com es pot aplicar una beca d'aquest tipus o com... I què es valora? Surten, t'hi postules i a veure, i sort, i tant de bo. No ho sé, a la Pompeu jo crec, a la Pompeu vaig tenir la sort que era molt a l'inici, el món de spin-off començava, i jo era exalumne de la Pompeu. Jo de bioinformàtica vaig fer la Pompeu, vol dir que no, això, un +1 segur que tenia, però justament buscaven un perfil d'emprenedoria que vingués del món científic, vaig aparèixer,
potser hi havia 3 persones i van decidir que en aquest cas fos jo, no? Vull dir, sort, a la vida s'ha de tenir sort també, saps? I jo crec que he tingut en certs punts molta sort, en altres molta mala sort, no? Però en certs molt bona, però l'he aprofitat. És a dir, si no apliques, si no postules a la plaça, no te la donen. Si no te'n vas a ESADE, jo que soc no hippie però quasi, saps? Si no te'n vas a ESADE i els expliques que estàs revolucionant el món de la genòmica, doncs tens que anar-hi, sí. I ser una mica híbrid i saber navegar entre mons. Sí. No, i així com dius que has tingut molta sort, has tingut altres oportunitats o has aplicat altres programes on potser no has tingut aquesta sort? Moltíssimes vegades. Llavors, o sigui, és sort, però també és tu sortir a buscar-la, és una mica el que deies. Sempre. De tot el que has buscat, t'ha sortit això. Però és que a dia d'avui, si em veiéssiu per les nits a casa, jo busco coses. O sigui, a què em dedico jo? A buscar oportunitats i estar amb els ulls oberts i aprendre coses i jo què sé, no paro ara que estic amb el fundraising de BHB i el fundraising de les startups, no paro d'aplicar foros d'inversió. A veure quin dona diners, no? A veure quin dona diners, no paro de mobilitzar-me, de preguntar, no? I el mateix, amb temes d'intel·ligència artificial, que parlàvem abans, m'interessa moltíssim. Doncs he aplicat a beques perquè em facin algun curset. A dia d'avui ho puc pagar, per sort. Sí, però vull dir escolta, si tinc la sort de que m'ho poden finançar, doncs millor, vull dir, has de sortir a buscar, has d'estar amb els ulls oberts, sempre. I això és una feinada, I una pregunta que sempre fa el Joel, i l'he vist aquí, m'ha agradat. Sempre li agrada collar per aquí. Realment val la pena, per exemple, fer un màster a ESADE? No? Perquè hi ha molta gent que diu, hòstia, t'obre una mà de contactes, tal... Sí, És una bona pregunta. Ara, és que el Joel sempre tira per aquí, veig que beus aigua per agafar un moment de respiració. És una bona pregunta. Jo et diria, de la meva experiència... Totalment, sí. Jo et diria, val la pena? Sí. Vale? S'ho val? Això ja depèn del valor econòmic de cadascú, saps? Que no pots pagar un màster a ESADE, els mateixos coneixements exactament iguals els tindràs en una altra escola de negoci, vale? Que tampoc són baratos. No. Vull dir, el de la Pompeu que jo vaig fer, tot i becat, aquell màster valia molts diners, saps? Vull dir, és així. Indiferentment, qualsevol màster el coneixement el tens, vale? La diferència amb ESADE són els contactes. La gent et dirà, no, és que t'obre una xarxa brutal de contactes. Tampoc és que sigui una xarxa brutal, perquè de sobte no et presenten a los vicerrectores de tothom, sí. Però sí que a la classe hi ha gent molt potent. A la meva classe, on jo vaig fer el programa ESADE, hi havia gent molt potent, directors generals de grans empreses d'aquest país. Jo era el més pringat, amb diferència. Bueno, però allà et van conèixer. Sí, la part dolenta, que si no ho saps aprofitar bé i no ho segueixes, et pots gastar molts diners i es queda només en coneixement. Vale? El meu cas particular, vaig fer el programa, va estar superbé, molt de coneixement, una xarxa interessant, però no l'he sabut seguir. Per tant, tots aquells contactes no els he aprofitat. Els podia recuperar, el típic grup de WhatsApp. Sí. Però vull dir, has d'aprofitar molt bé i saber molt bé si te'n vas allà i pagues un dineral, que és el que costa, has de tenir molt clar quin és l'objectiu i és establir xarxa. Aprendre, sí, però establir la xarxa i treballar-la. Clar. I aquelles que... Perquè és que he vist coses molt estranyes. Un dilluns a la tarda, un grup de WhatsApp que, quedem demà per anar a fer un brunch, saps? Així a Vilafranca, si trobem el cava del tio que té les caves, i jo recordo estar currant com un cabró. I què dius? I pensar, però què dius demà, tio? Un dimarts a les 12 del migdia, com... I ara en perspectiva potser penses, hosti, doncs potser si hauria d'haver anat i deixar de fer el document, la xorrada que estigués... Molt més valor allò. Si entres i entens que allà està el valor, el suc és molt interessant. Si no és coneixement, que pots tenir-lo amb llibres, pots tenir-lo amb cursos online, ara es fan MBAs online. Sí. Doncs aquest intangible és... Ja es pot donar molt. Tu en quin punt fas aquests estudis, per així dir-ho? Tu estàs a Cidea? Sí, jo estic a Cidea. Sí. Jo estic començant, aixecant la meva pròpia empresa, el que us deia, em trobo amb una mancança de coneixement brutal, i decideixo mobilitzar-me, llavors una cosa va portant a l'altra, no? Començo amb l'MBA, després em vaig a ESADE, crec que entremig vaig estar a EADA fent un Market Access, un programa de Market Access, però per el que us deia, em vaig mobilitzant, buscant més coneixement, més contactes, més xarxa, tot i que no l'hagués aprofitat del tot, però buscant, no? Però perquè sóc així, a dia d'avui ja et dic,
Vaig fer un màster fa 1 any o 2 anys, em passa el temps molt ràpid, potser fa 2 anys ja, de gestió de persones. Faig un màster una mica diferent, d'autolideratge, gestió de persones, perquè creia que ho necessitava i m'interessava. És a dir, no he parat i crec que és una cosa superimportant. Pots fer parons, pots estar 3 anys sense fer res, però almenys a mi la cuca em salta. Necessito fer alguna cosa. Bueno, i que al final, o sigui, pretendre saber-ho tot sense fer que les coses és impossible. És impossible. No pots fer-ho. No, i a part és pràcticament com una mica de sobrat. Vull dir, realment és més humil dir, escolta, doncs necessito aquest màster per aprendre i aprendre. Sí. Jo faria molts màsters. Jo si pogués, em dedicaria a fer màsters i a estudiar i a aprendre coses i a poder-les aplicar. Quan més coses veus, millor empreses pots fer, perquè barreges mons. La màgia de les empreses està en barrejar coses. Barrejar tecnologia, jo soc molt tecnològic, barrejar tecnologies, a dia d'avui és meridiano. Barrejar salut amb intel·ligència artificial i és un bombazo, si ho fas bé, no? I tens una mica de coneixement. M'encantaria ara poder fer un postgrau superintens d'IA, no? Com que no m'he de molt el temps, ho faig per les nits a trosset, no? En algun moment m'apuntaré, encara no he fet el salt, encara no m'hi he llançat. I llavors, de tots aquests màsters més empresarials, què t'emportes i apliques a Sidea? És estratègia pura. És coneixement... Tornem-hi, jo era científic, amb un cap molt científic, molt del paper, no? El p-value i aquestes coses. Ventes. Això és el lado oscuro. Com una cosa com la perversió de la medició. Ventes, lado oscuro. Marketing. Charlatán. Clar, t'adones que... No, i ara veig que és bàsic. Finances, duríssim. Comptabilitat, no és gens fàcil, però és imprescindible. Jo el que vaig aprendre en aquell MBA fa molts anys ho segueixo aplicant cada dia. I quan dic cada dia és cada dia. Quan em reuneixo amb gestoria, quan em reuneixo amb els advocats, quan veig coses de màrqueting, cada dia. Aquests màsters generalistes, perquè un MBA no deixa de ser generalista, pels que venim del món científic o el món bio, ens obre la ment. Et fa un gir 360 i t'obre la ment sobre la importància de l'estratègia en les companyies. És així. Digues igual. No, simplement que dius estratègia. Sí. Pot ser una mica més concret. Què és estratègia? Exacte. Què és estratègia? Estratègia és parar-te a pensar què vols ser, quines són les teves capacitats, quines són les teves mancances. Agafar això, no? De què vull ser, què em sap donar bé a nivell empresa, però també ho pots aplicar a nivell personal, però a nivell empresa. Què vull ser, què se'm dona bé, què em falta, per tant ho tinc que anar a buscar, qui hi ha fora, què s'està fent, quines són les tendències. I molts dafos, no? Molts dafos. Molta teoria d'aquesta. I això és l'estratègia, i això és plasmar-ho en una estratègia que després ho baixes a unes tàctiques, no? Primer trimestre farem això, després ho vas baixant a objectius, això és l'estratègia. Us en fareu creus, però no hi és. En el món científic, les spin-offs, ara menys, perquè ja hi ha més ecosistema, però les spin-offs abans es llançaven sense estratègia. Jo vaig llançar Sidea sense cap tipus d'estratègia. El tòpic era vamos a revolucionar la bioinformàtica. Saps? Quan als Estats Units hi havia uns empresotes espectaculars fent coses molt bèsties. No teníem ni idea d'estratègia. Com competir, amb quins preus, per aquí o per allà, saps? Quin és el target. Però crec que també és aquesta visió més científica, perquè tu i jo, que som molt científics, ens ha passat de fem un podcast superbé i ara, després de portar uns quants capítols, hòstia, estaria bé com pensar exactament com ho farem i com no sé què, i fer com aquesta estratègia de dir com ens apropem a la gent, quin tipus de màrqueting fem, perquè veiem què és el que ens falta. I gent també, com tu, ens pregunta quin és el vostre target. Ho hem de pensar. Entre 0 i 60. Exacte, tal qual. Però això és el que ens passa, la gent que venim més d'aquest món científic. És normal. Parar i pensar. L'estratègia és parar i pensar i no parar d'iterar, sens dubte, I a nivell d'alguna persona que potser es pugui estar plantejant tirar endavant una startup, tu creus que avui en dia et pots llançar sense tenir aquest coneixement estratègic? Sí, sens dubte. És el més comú? Sí. En el que jo em dedico el dia a dia, que és ciència que es llença a mercat, o sigui, spin-offs universitàries de centres de recerca, etc., la gent no té ni idea d'estratègia. Com jo en el seu moment. Et vas formant a mesura que vas creixent, si tens la sort que et va funcionant i reps finançament, etc., et vas formant a mesura que avances. Parlàvem abans, cada cop hi ha més incubadores, cada cop hi ha més acceleradores, l'ecosistema ha canviat. En 10-15 anys ha canviat radicalment l'ecosistema a Espanya. Fora és molt més madur, però Espanya ha madurat
bastant Està com explotant una mica tot això, no? Sens dubte. Li queda una miqueta encara, ens queda algun pas, que si voleu entrem més en detall, però ens queden passos encara per madurar l'ecosistema, però les bases estan molt ben posades. Ens queixem sempre, no hi ha diners, tal... Bueno, n'hi ha, saps? N'hi ha. Simplement s'han de saber buscar, has de vendre el teu projecte, no? Sense més. Jo per anar una mica més sobre aquest tema aniré cap al nucli. Vols fer alguna cosa, Joel? Bueno, a mi m'agradaria concloure amb què passa amb Astidea. Què passa amb Astidea? Passen moltes coses amb Astidea. Astidea va mutant amb els anys, 8, jo diria, sí, 8-9 anys, una cosa així, 7-8-9 anys, són molts anys per una empresa, va mutant, van passant moltes coses, l'altre dia xerràvem, hackeos, robatoris, traïcions d'agents, passen moltes coses, moltes males. Sí, això em parles del teu LinkedIn també, no? Sí. Si ho vaig veure. Sí. És un clàssic, passen moltes coses. Quin és el final d'això? Mentrestant ho escindim, creem altres spin-offs d'Astidea, que són aquestes altres empreses que es dedicaven a coses similars, però fent servir tecnologia d'Astidea en altres usos, no? més mèdics. Astidea seguia sent la consultora. Long story short, la fusionem amb una multinacional. Al final, un dels últims clients va ser una farmacèutica important a nivell global. Vam fer uns projectes amb ells que els hi vam personalitzar moltes coses i al final van decidir adquirir la companyia. I tu potser en aquell moment també ja... No és que n'estiguis fart, però va ser potser la solució més fàcil, no? Absolutament fart. Absolutament, jo no ho vull dir, Com estava? Necessitava tancar etapes. Les empreses, les startups han de començar i acabar. Si l'eternitzes és molt dur, i mentrestant és molt dur. Econòmica, física, mentalment, són projectes molt durs. Quan portes gairebé 10 anys necessites que passin coses. A no ser que hagis fet una empresa que és un tipus DSL, xup-xup, és el meu modus operandi, és el meu projecte de vida i avanti. Però jo no volia que fos això, jo volia que tingués una sortida. Entremig em vaig plantejar molts cops abandonar, deixar-ho, que ho portés algú altre i xau, no? Per tant, de nou, sort, saps? Va aparèixer en aquest cas una multinacional i va adquirir la... Clar, però és això que és la sort, però si no haguéssiu treballat amb ells, no haguéssiu personalitzat tal, mai us hauríem comprat, no? Per tant, hi ha molta feina allà darrere. Moltíssima. I vulguis que no ho vas a buscar. Hi ha negociacions o hi ha diàlegs que no ho dius però ho estàs dient, i a l'altre costat tens gent superexperta que a la mínima que capta un salta i diu ei, això potser ho comprem. I tu comences i acabes de CEO. Començo i acabo de CEO i salto a la multinacional de CEO de la nova unitat de negoci i expandeixo aquella unitat de negoci que estava a Espanya a 30 i pico països durant 5 anys amb un projecte brutal, espectacular, mega finançat. Però el que us deia abans, al final ja em cansava perquè era més del mateix, no? I bueno, també no tot és tan fàcil. També van passar cosetes i no és tan fàcil. Doncs va, anem cap al nucli per veure què fa avui l'Albert. Doncs anem cap al nucli, o sigui, tu, Albert, estàs de CEO, no?, d'aquesta multinacional i te'n canses, on veus que no és potser el que vols fer. Com va això i quin és el següent pas? Allà va ser bèstia, perquè allà jo he vingut avui a obrir-me en canal, o sigui, a obrir-me en canal. Jo allà, el que us deia ara, necessitava tancar etapa. Aquella etapa, després que em compressin, s'allargava, i s'allargava infinitament. Vaig estar 2-3 anys empujant el projecte molt fort, perquè la veritat és que no, tenia una pressió brutal de direcció, estem parlant que això és una empresa que està en bolsa, per tant, els inversors apreten molt, el CEO global apreta molt, i va caient el pes. Pots dir el nom? Fagron, sí, l'empresa és Fagron. Aquí a Espanya no es coneix, però globalment és el líder mundial, sens dubte, de personalització de medicina en quant a formulació magistral. És a dir, tu vas a una farmàcia i et vols fer qualsevol fórmula magistral, tot el que vegis, gairebé segur és Fagron. Aquí, i facturen, veig que facturen diners, Crec que són quasi 1.000 milions, una cosa així. No és un Johnson, però dins de nínxol, clar, el meu projecte era de nínxol, jo això no li podia vendre a un Novartis, no tenia cap sentit, però aquesta empresa, el mix va ser molt interessant. Nosaltres, ara us explico ràpid, tancàvem el cicle, és a dir, les persones, els pacients,
anaven al metge, el metge els feia una prova genètica, que era nostra, vale? La prova genètica, els avaluàvem els gens i amb això els metges podien personalitzar les cremes. Cremes, pastilles, xarops, el que fos, no? Llavors es tancava un cicle que ells no havien aconseguit tancar de la prescripció mèdica, no? Llavors allà es va fer màgia, el projecte va explotar, va anar superbé, menys del que tots haguéssim volgut, com sempre a la vida, però va funcionar molt bé. I llavors tu te'n vas d'aquí? I ja passes a BHB o... No, llavors jo salto d'aquí, el que us deia, començo a anar cap a baix, sincerament, començo a anar cap a baix, exploto. A nivell personal. A nivell personal, De tota la pressió que havies tingut a la... Personal professional. Jo, quan a la feina, a casa estava molt bé. Ja. Exploto mentalment, ansietat, em veia una depressió de cavall, i decideixo que és moment d'acabar l'etapa. I llavors allà, clar, vulguis que no, el gran aprenentatge de la meva vida, en el fons, ha estat aquesta època. Explotar per refer-me, no? Per tornar a sorgir una mica de les cenizes. És una mica metafòric, però reconstruir-me, avaluar, pensar què volia fer, què no volia fer, quin tipus de vida volia tenir. Llavors, estic un any, més o menys, entre que torno a ser persona i torno a arrencar professionalment, i mentrestant vaig avaluant opcions. Allà decideixo fer aquest canvi, deixar la multinacional i passar-me un altre cop al món de les startups, que és on jo crec que més valor aporto i realment on m'ho passo millor i on amb la gent amb qui interactuo és que molts són brillants, és espectacular, tinc converses amb gent molt brillant que em faig creus a vegades, mare meva, saps? És brutal. I llavors orgànic, i llavors tu realment no te'n penedeixes d'haver marxat de la gran multinacional. És el pas que havia... Perquè a vegades és com que molta gent, crec també al nostre entorn, projecta molt com a començar empreses petites i acabar a una Big Pharma, acabar no sé on. Tu en el teu cas potser, no? Vas veure que allà no és on volies ser, no? No, i tenia una posició molt alta. Clar, per això dic que a vegades projectem a lo més alt i lo més gros, però potser no és el que realment ens fa més feliços o estem millor. No, vull dir... Què podria haver fet jo? Pues saltar una altra farma amb una posició també d'alta direcció o intentar ser el CEO de la companyia. Això és inviable, però... És a dir... Però opcions des d'allà n'hi havia moltes. Opcions en tenia moltes, però al final no m'interessava, és el que dic, m'avorria. O sigui, treballava moltíssim, però la meva feina m'avorria moltíssim i em frustrava moltíssim i va ser mentalment molt dur trobar-se en un projecte que havia nascut en un garatge i trobar-se'n allà que, hòstia, això no acaba de tirar endavant i no té ànima, no? Està com estancat, potser. Jo no necessito que els projectes tinguin ànima i aquell projecte havia perdut l'ànima, també per decisions, sempre és temes de persones, sempre. Jo no me n'empenedeixo de res, potser me n'empenedeixo de no haver saltat abans, saps? I haver arribat fins al punt d'explotar mentalment, potser no cal, no? Tu mires una miqueta abans, però vulguis que no, les startups, quan és la primera, normalment, tens un lligam massa fort. El teu fill, no? És el teu fill, i això és que és bèstia, Jo ara tinc un fill, però jo he dit que aquella empresa era el meu fill. Si tu pares a pensar, és una empresa, és un ente jurídic, saps? No és res, i estàs dient que és el teu fill. El lligam és molt fort, llavors qualsevol cosa que li passa a aquell fill t'afecta, no? Ara et sents potser més alliberat. Molt més, moltíssim més, molt més. I mira que ara em sento els projectes com molt meus i molt pròxims, però, escolta, si no funcionen... Ja no és el teu fill. No funcionen, no és el meu... Jo he donat tot el màxim possible, ho hem fet tot el que possible, però no m'hi va la vida, no? Exacte. Llavors, quins passos claus segueixes fins on ets ara? Arribar a Venture Builder, no? Quins passos claus? Per això, salto d'allà, faig estratègia amb mi mateix, faig molt de coneixement personal, és algo imprescindible a la vida, treballar-te de tu a nivell intern, saber qui ets, què vols, què et mobilitza, els teus valors. Em dono compte que on havia estat els valors eren radicalment diferents del que a mi em mobilitzava. Però així és superràpid, però això ho fas tu sol o amb ajuda? No, amb ajuda, sempre, amb professionals, saps? Vaig anar molt a sac, tots els professionals possibles, vaig anar a tots, vaig fer un intensiu de cura teràpia mental. Però és que és molt impossible, si no tens la salut mental per tirar un altre... Havia de fer net per començar alguna més. Llavors em dono, també orgànic, la vida a vegades et passen... Te n'adones de què és el motoret que et mou o no? Un dia em truca una persona, una grandíssima consultora estratègica d'aquest país dins el món de salut, i em demana ajuda, feia 10 anys que no ens vèiem. Em truca, em demana ajuda, i Albert, què fas? No sé què, li explico, em diu, ostres, ajuda'm una mica.
em poso a fer de consultor amb ella. Vale? Molt ràpidament veig que, ostres, la consultoria és interessant, però no m'acaba de... Vale? Massa PowerPoint. Massa PowerPoint i poca interacció amb persones. Vale? Llavors dic, què puc fer jo per integrar això? Doncs mira, hi ha gent que munta empreses, miro tendències, tal, dic, això explotarà en els propers anys, veureu com explota el Venture Building en els propers anys. Les projeccions són brutals, Hem tocat un tema que tenia una última pregunta. Venture Building. Sona molt bé, què és això? Això és... Hi ha dos vessants, ¿vale? La personal, tu pots ser un Venture Builder com a persona, ¿vale? Igual pots ser un business angel, no? Un inversor particular en una empresa, o pots ser un fons de capital risc, que és un inversor professional d'una empresa. Pot ser, això m'ho invento, però crec que pot ser Venture Builder com a persona. Tu, Joel, tu, Ot, vaig a muntar una empresa junt amb investigadors. T'aproximes, els fas la proposta i junts creeu l'empresa. Jo he fet, per exemple, Debios, la startup que lidero i vaig cofundar amb l'IGTP i els investigadors, vaig anar allò. O sigui, soc jo com a persona, faig de Venture Builder. Albert Mascarell, jo em presento, què tal, per què no fem alguna cosa amb això que esteu fent? Correcte. Podries dir-li emprendedor, podries dir-li creador d'aquelles startups, però és un model de negoci que s'ha establert també com a empresa. BHB Partners és un Venture Builder com a empresa i és una fàbrica de startups. Igual que tens un Núcleo, un Antai, que són els que han muntat Globos i aquestes Wallapop i aquestes més digitals, hi ha Venture Builders en salut. BHB Partners és un Venture Builder en salut. Llavors, començo jo a dir, doncs m'encantaria muntar empreses junt amb la ciència, ho veia espectacular, ho segueixo veient espectacular, patents que estan allà, entre cometes, tirades. Anem a donar-li una mica de soltura, això, anem a ficar-li un llacet, anem a portar-lo fins als inversors, que poden ser empreses. Hi ha dades brutals. Espanya crec que és el 10è país d'Europa que més patents fa, però a la llista de transferència crec que està al punt 30 o 35. Perquè es queden allà i no hi ha la manera. Recordo una classe del Xavier Tascà amb un PowerPoint que ens ho posava. Sí, que aquí idees n'hi ha moltes, però després no hi ha aquesta transferència de coneixement necessària, que és la que esteu fent vosaltres, bàsicament. Després això, vas allà, l'agafes i l'emputxes fins al mercat. Sí, aquesta és una mica l'estratègia que feu. O sigui, no és algo que encara no està patentat. No, també pots fer-ho, És a dir, també aquest model en salut és molt difícil. Perquè requereix molta recerca, molta... Si pots tenir un bon actiu que portar al mercat, millor que no una idea, t'estalvies molts anys. I a part, és que és el que dieu, hi ha un calaix de patents espectacular per triar. Més Venture Builders en salut fan falta encara a aquest país per aixecar encara més startups. Està començant, ja veureu que en els propers anys van sortint. Saps qui faria molt bé això? Al Marc li hem d'explicar, perquè és un amic nostre que li agradaria, jo crec. Ara està a Suècia, però sí. I una mica perquè la gent sàpiga, el tema del Venture. Que el teu dia a dia, bàsicament, és parlar amb molta gent, gestionar una mica. Què és el que t'agrada més i el que t'agrada menys? El que m'agrada més és que cada dia és diferent, que molts cops vaig avui no sé ni què faré. I això que tinc una llista de to-dos infinita. Sí, que no s'acaba, Però a vegades em prenc el temps i deixo de fer tasques, vaig a seure, vaig a pensar, a veure com estan els projectes, a veure què ens falta, truco un, truco l'altre, és a dir, aquesta dinàmica fàcil per mi, a mi si em fiques en rutines molt bèsties, em mates. És a dir, cada dia això, em mates, Feines d'anar fent el mateix 30 vegades al dia, exploto. Per tant, necessito això, dinamisme, poder decidir una mica el dia a dia. Això és el que més m'agrada. Que faig coses superinteressants, parlo amb gent super brillant i a la vegada em gestiono una mica el meu dia com bonament puc. Hi ha dies que vaig a tope i realment estic donat a que els clients volen i als seus timings. Però després hi ha dies que puc prendre amb certs luxes i dir, mira, avui baixo una mica. Revolucions. Vinc a veure el Joel aquí, els explicaré això. Exacte, vinc a xerrar amb aquests nois, tal. Ens ha costat, Bueno, tot arriba. La part difícil és que els equips són molt petits. Penseu, jo venia de multinacional també, on els equips són brutals. Quants treballadors hi havia allà? No sé, milers, 4.000, 5.000. I ara jo portava 4 o 5.000, òbviament, però el meu equip mínim eren 15 o 20, més tots els diferents països amb qui xerrava. O sigui, si fèiem una estratègia de llançament d'un producte a 10 països, allà podia haver involucrades 100, 200, 300 persones.
I jo no feia res, entre cometes, no? És a dir, els dissenyadors ho feien tot, els de vendes ho feien tot, reportaven, miràvem indicadors... Ho posaves tot junt. Sí, l'estratègia, no? Però clar, ara és... Hòstia, el logo, saps? Ja. Què fem amb això? Què fem amb el logo? Pues bueno, oye, tu, la primera versión la hago yo con Dalí. Vale. Vull dir? Llavors, pues bueno, ja estàs una horeta fent un logo. La part que no m'agrada és aquesta, que no hi ha equips. No hi ha equips en quant a volum i no hi ha equips en quant a professionalització dels equips. Clar, el que comentaves abans, potser al principi que necessites tenir com gent experta en tot, potser no passa, no? No passa immediatament. Clar. Perquè no hi ha diners? O per què? Perquè no hi ha diners, clar. Tot just les startups comencen en el món científic amb alguna subvenció, que això et dona per 4 coses, normalment es gasta en investigació. I que no pots tenir un equip super multidisciplinar. No. A la que t'entra la primera inversió forta, 500.000, 600, 700, allà comença a muntar l'equip. I que jo porti encara cap. Clar, perquè et doni uns milions has d'haver presentat alguna cosa, has d'haver fet coses, no? Clar, totes aquestes coses són les que no són amb l'expertise que a tu t'agradaria tenir. Exacte. Jo que sé, estic en moltes reunions molt científiques on jo no aporto res, i a vegades m'avorreixo, però haig d'estar-hi, tinc que fer l'esforç d'estar-hi per entendre com pensen, quin és el racional, per després jo tornar, sortir d'aquell entorn i dir, i això ara com ho apliquem, quins claims podem fer, no? Bueno, però no tot és fàcil. Realment no pots tenir tampoc el coneixement de tot, no? Però una pregunta que també és aquesta últim del nucli que ens posava el Joel és si ara potser haguessis de tornar a estudiar des de la carrera, què hauries fet potser de diferent, no? Quines altres coses hauries potser prioritzat? Sí, potser cap a... Sí, sabent que el que a tu t'agrada és això. Pues la veritat... El mateix. Crec que faria el mateix. És a dir... Pues no és superbé. Penseu que tot el que he fallat, no? Les grans cagades, que em deien quina és la gran cagada que hagis fet o el gran encert, encara que siguin grans cagades, ens han portat fins aquí. A mi m'han portat fins aquí, no? Jo crec que ho faria igual. Vull dir, he trobat una mica, no? Sona una mica poètic, però he trobat el propòsit de la meva carrera professional, almenys de moment, perquè ja tinc idees de què vull fer en el futur, ¿vale? Però el meu propòsit és aquest, i a part s'alinea amb una necessitat de mercat, per tant, potser ho hauria vist abans? No ho sé, no existia l'ecosistema. Que potser tampoc no hauria... Si no haguessis tingut 4 fracassos o digui-li com vulguis, tampoc hauries sigut... Jo crec que el que m'ha explicat, el que em fa com enveja, diguem-ho així, és que crec que pel que ens expliques has trobat com el teu lloc o el teu propòsit, a més en un lloc on tu aportes molt valor. Potser aquesta és com la màgia, no? Tant de bo aporti molt de valor, però sí, tot ha anat sortint així orgànicament. També veure el passat és complicat. Què podria haver passat si hagués fet medicina? Pues no ho sé, igual estaria en un CAP i estaria amargat, tot i que hagués fet el que inicialment volia. Mai saps. Jo crec que la màgia aquí és anar sempre amb el que et va passant. Jo cada cop som més així, de fluir una mica, no? I de paciència, i que et vagin passant coses, no forçar, no? Buscar, el que us deia, jo cada nit busco. M'aniran sortint coses, al meu mail van entrant coses. Per què? Perquè estic a LinkedIn i no paro d'exposar-me, no? Quan t'exposes et passen coses. I rebo oportunitats, no totes són interessants, no de feina, però oportunitats de col·laboració, tal, no sé què. Potser de sobte apareix un dia i nyaca, l'agafes, no? Però has d'estar-hi. Llavors, què faria diferent? Res. Què fort. Res. No, és intentaria patir menys, això sí. Intentaria haver-me conegut més com a persona. Aquesta feina que us deia de feina personal... Abans de patar, potser. Abans de patar, vale? I relativitzar molt més i entendre que els projectes professionals no són la teva vida, que si d'una feina et fan fora, no ha passat, però si et fan fora, no passa res. Tu tens un valor i al cap de X mesos tindràs feina, no? Relativitzar una mica. Però això suposo que també ho aprens amb els anys, no? I les hòsties diferents que et va donant la vida. Ojalà ho hagués sapigut amb 25, no? I hagués fet aquesta feina personal de buscar-me jo els meus valors, què és el que m'interessa, cap on vull anar, si me pirra els diners o prefereixo la tranquil·litat. I jo he passat èpoques de no dormir gens, moltes èpoques de no dormir gens. D'ansietat, insomnis... D'ansietat, d'estar per les nits treballant fins les tantíssimes. Jo no vull això. Hi ha gent que li encanta, però jo no. Llavors està totalment fora de... Si s'ha de treballar. Que si s'ha de treballar, es treballa, però
sostingudament anys patint, estan de vacances però no desconnectant ni un moment, saps? Sí. Jo crec que tots aquests consells són de l'ingredient secret. Sí. Deixa'm posar la música que hem de fer 4 preguntes per tancar, va. 4 preguntes i... No? Sí, estem molt bé. Vale, doncs Albert, és que jo aquesta música m'agrada molt, la necessito posar, ens relaxa. Una mica estàvem parlant d'aquests consells, no? Tu podries simplificar-ho a un ingredient superimportant, un ingredient secret, una cosa que dius, ostres, això és realment el que m'ha fet tirar endavant o el que m'ha ajudat molt. Un no. Un és impossible. Fes-me una recepta, Albert. Un és impossible, tio. Jo et diria confiança en un mateix. Sobretot, aprendre. És a dir, jo sempre dic això, aprendre, no parar d'aprendre, ¿vale? Lo que sigui, coneixement, però que t'ha d'interessar. Has de tindre el gen d'interessa aprendre, ¿vale? Això és la base de tot. A partir d'aquí, ingredient secret, humilitat, un punt d'innocència, saps? Per atrevir-te a coses que potser algú altre detecta com a perilloses, però jo no, llavors et fiques en un merder i de sobte ja surt màgia a vegades, no? Sí. En un punt d'innocència, amb zero aversió al risc, no passa res per canviar de feina, saps? No passa res per regirar la teva carrera amb 35 anys, amb 30, tots us comences i treballarem fins als 70, saps? Sí. El que jo he fet amb 40, que jo em considero encara més o menys jove, em queden 30 per treballar, estic a la meitat, és a dir, puc girar tantes vegades com vull, per tant, zero aversió al risc, confiança en tu mateix, humilitat, hi ha molta gent que els ego els hi pot, i jo he estat també així, saps? Vull dir, autoconeixement i treballar. Sí, crec que no hi ha millor consell possible. Passar-ho bé el màxim possible, saps? Que el que facis t'aporti alguna a tu, no només una nòmina. Clar. Sinó tot acaba sent una transacció. Per sort, molta gent que ens dediquem a la ciència, món científic en general, normalment o a vegades tenim la sort de poder dedicar-nos a alguna que ens interessa, que en altres àmbits no sempre passa. Però clar, tu imagina que estàs treballant 40 anys, com el meu pare, per exemple. En una cosa 40 anys en una cosa que ni et va ni et ve. Simplement és ingressos per pagar costos, no? Uau, no? Si pots trobar alguna que t'interessi, encara que d'inici, estàs de pràctiques, tio, dona igual, saps? Encara que no m'ofereixen 3.000 euros menys que en un altre puesto, projecte, focalització en projecte, sempre. Després els diners vindran, no? Si funciona, jo crec que d'aquesta salsa secreta que m'has dit, els diners són una conseqüència i sempre a mig plaç, mai a curt. Monto una startup i la peto i la vendo, això no passa, en 2 anys, això no passa. Per tant, feina, tio, feina, humilitat i a poc. Tens alguna altra pregunta, Joel? Sí, bueno, així algunes preguntes pel TikTok, que m'agrada dir. Què fa un bon mentor al consultor? És una gran pregunta. Vols dir que és pel TikTok? Això ha de ser supercurt? Bueno, o per LinkedIn, o per el que sigui. És broma. Què fa un mentor? Curt i ras, donar-te confiança. Vale? A partir d'aquí, mentoritzar-te, motivar-te, inspirar-te i on top of això, aportar-te experiència, coneixement i contactes. Vale? Llavors, si ho amalgames una miqueta tot, és algú que ha passat per lo que tu has passat. Per tant, t'entén, sap més o menys com es pot sortir de la situació, t'apoyarà i et guiarà una miqueta cap a la llum final. El que no és algú que et solucionarà la vida. Perquè les decisions les ha de prendre el mentoritat. És com la primera norma de qualsevol mentor. No donar la solució, sinó donar les eines perquè la persona pugui solucionar-ho. Clar, que probablement també la teva solució serà diferent potser a com ho veus. Sempre, és subjectiu, en funció de les vivències que has tingut tu. Problema, fas una solució que a tu t'ha funcionat i si ara no funciona. I tu li dius, no, fem això sí o sí. Estàs decidint per aquella persona. Sí, de fugir una mica de l'imposar, no? Absolutament. Un mentor és algú que et guia, no qui t'imposa, no? Això fa moltíssims anys que faig de mentor, també a la Pompeu i màsters, etc. És com la primera norma dels manuals que et passen de com mentoritzem. No imposem, no donem solucions, donem eines. No et dono el peix, t'ensenyo a pescar, no? Sí, totalment. Això és un mentor. I el Joel sempre pregunta per les cagades, no? Que això de no haver-se sabut cuidar quan tocava. Correcte. També ens interessen els grans encerts. Quina és la cosa que estàs més content d'haver fet?
Depèn de les empreses. Sí, Bé, sens dubte. És a dir, tancar una etapa, venent-la, tenint aquell goig... D'acabar bé una cosa. D'acabar i dir, mira, l'he acabat i l'he venut i he tancat tot el cicle. Jo estic superorgullós d'això, que tampoc van ser grandíssimes ventes ultramilionàries. Però tancar el cicle, jo estic superorgullós. Haver-me reconstruït a mi mateix després d'una patacada. Estic extremadament orgullós d'estar fent el que fa un any i mig vaig decidir que volia fer. Clar. Molt bèstia, Sí, a nivell de concepte, i estar-ho fent amb calma, amb seguretat, interessat, amb passió, saps? Amb tranquil·litat. És molt bèstia, no? D'això és de tot aquests 40 anys. El que estàs més curiós. La venda és una mica saps? A nivell professional. La bandera... La bandera de ho vaig aconseguir, encara que fos algú menor, no? Però, i a nivell personal, sobretot això, Això no a nivell de transacció econòmica de xiclin, no, a través de he aconseguit fer tot allò que em vaig proposar. Correcte. I a veure, d'aquí en endavant, a veure què passa. Ja dic, tinc moltes idees. De fet, m'agradaria que acabem amb dues preguntes. Acaba una d'elles és aquesta, preguntar-te una mica pel futur, no sé si ens pots fer una mica d'espoiler, però abans, o sigui, tu has dit que no canviaries res, però tu al final ara tens un coneixement que per tota la teva experiència és elevat. Si algú que t'està escoltant amb tot el que has fet, món startup, món transferència de coneixement, món consultoria, mentoria, a algú li mola tot això? Que estigui fent la carrera o inclús acabant-la, fent algun màster. Quins passos clau creus que ha de seguir aquesta persona? Tu no pots mentoritzar, assessorar, fer consultoria sortint de la carrera. Està clar. I ho veig molt, per LinkedIn hi ha molt advisor que dius, però si portes 2 anys al mercat... Has de ser algú i s'ha picat pedra, no? Si més no, he picat pedra. Tampoc, et dic, jo defujo molt del tema, és un gurú, és un expert. Expert, com avaluem que és expert o no? Però si més no, porta anys en la batalla, no? Per dir-ho així. Ha fet un recorregut, ha patit certes coses que et poden servir, no? Que algú vol anar cap a aquest món? Doncs ficar-se en una consultora, ficar-se en un venture capital d'inici. Et dic, l'ecosistema està molt més madur, simplement anar i picar la porta allà, sense més. I jo rebo propostes de feina i tant de bo pogués allotjar-los a tots. No es pot, no? Però si no surts a buscar-ho, mai ho trobaràs. L'objectiu no és ser mentor o ser advisor. Això acaba sent una mica orgànic, perquè tu tens una carrera professional i després és xulo assessorar la gent. La majoria de vegades és gratis, és a dir, no és ni tan sols pel tema econòmic, és per apoyar l'ecosistema, per la voluntat d'ajudar, no? No pots fer-ho d'entrada. Surto a la carrera, vull ser advisor. A veure... Se't veu el lleut. Se't va el plomer, no? Queden 15 anys. Exacte, una mica. Però bueno, que si ja ho saben d'inici, enfocar cap a una consultora, cap a un venture capital o cap a una startup, sent dels primers treballadors, que jo crec que és on s'aprèn infinit. Ho dèieu, Vaig a multinacional, o primer petita per després gran. Jo crec que el que aprens a les petites no ho aprendràs ni en 23 vides a una multinacional. Això és important, és un bon consell, Tenies una última pregunta, Joel? Sí. El teu futur. Sí. Va, caiem amb això que ens fa il·lusió. Quins projectes o quines idees tens? Jo vull llançar en els propers... Ojalà funcioni, La voluntat és? Que bé funcioni, és a dir, que s'esdevingui, ja ho és, un dels venture builders líders al sud d'Europa, però que s'afianci bé, aconseguim llançar 2-3 spin-offs potents per any, aconseguir expandir-ho als Estats Units, és a dir, que no fem empreses només aquí, sinó que portem les d'aquí cap allà, o inclús al revés, les d'allà aconseguir que facin landing a Espanya, a Europa en general. Espanya és un bon país per fer un landing dins d'Europa, això a nivell BHB. Que Debios sigui ben finançada, pugui arribar al mercat en aquests 2 anys que tenim previstos, per tant, a curt plaç, això em dono per satisfet, saps? Que puc crear-ne alguna altra, màxim, no dono per més. El temps és finit, no? El temps és finit. Consultories, mentories, una mica seguir fent això, però a mi a llarg plaç m'agradaria muntar un fons d'inversió. Això és el que jo vull fer, si puc, en 4, 5, 6 anys, aconseguir establir-me dins aquest ecosistema amb alguna proposta de valor diferenciada del que hi ha a dia d'avui. Així...
Pitjor aquí queda... Bueno, però molt interessant. Si algú té diners d'aquí un temps, no? Si us Però hi toqui la porta. feu molts rics, m'ho dieu i jo us ho gestiono. Quan el citoplasma ens doni molts diners, que bueno, no passarà, però no passarà res, ja el portaré. Mai saps, tio, mai saps. Doncs res, Albert, de nou, moltíssimes gràcies per venir. Ha sigut tremendament interessant i, bueno, només et puc dir que gràcies, Joel, com sempre, també. Gràcies, Lot, com sempre. I... T'agradaria dir alguna cosa per tancar? No, molta sort. El que feu és superimportant i seguiu així. Moltes gràcies. I gràcies a tothom, a la gent que ens escolta, que al final és la gent que ens fa que això sigui important. Dale like, suscríbete. Sí, dale like, suscríbete. No fem això, no fa. Va, que vagi molt bé. Compartiu, qualsevol cosa ajuda. Va, que vagi bé. Adéu, gràcies. Adéu. S'ha de demanar. S'ha de demanar. Call to action.